Sobre el pla de mandat o pla de govern que va presentar doncs, l'actual coalició en el govern fa no pas masses dies. La pregunta és, pensen presentar aquest pla de mandat a aprovació d'aquest ple? Ho dic perquè és un govern en minoria i, per tant, les línies mestres, les accions que vostès han de plantejar necessitaran el suport d'almenys tres vots més, almenys. I, per tant, sí que seria interessant veure la capacitat de consens que tenen aquestes propostes en el conjunt de grups municipals que estem aquí presents. D'acord, nosaltres no hem de negociar res, senzillament hem posat un pla de govern que ha passat els sedars de les urnes. I ens sembla que amb això tenim la feina feta.